L'emblemàtica plaça dels Ports, centre neuràlgic el dia del Dijous Bo, ha estat avui l'escenari de la presentació de la Fira de les Fires, el Dijous Bo 2017. Una fira on s'hi pot trobar de tot i en guanya més productes i estris de la mà. Poc pots innovar en el Dijous Bo, però la gran novetat d'enguany seria la Fira Marinera, que és un dijous la mar de bo, no? Però els actes comencen amb la Setmana Grossa. Demà, dia 9, es dona el sus a les festes amb inauguracions d'exposicions i el cap de setmana, amb l'objectiu de descongestionar la Festa Jove del Dimecres Bo, es faran concerts, correfoc i la Festa de Santa Maria la Major. Com cada any, entre la nit del dimecres i el dia del Dijous Bo, es preveuen serveis especials de tren per facilitar l'arribada de visitants i també s'han adaptat 1.200 places d'aparcament a la plaça Mallorca, la Ronda de Migjorn i el Campet de Joan XXIII. A més, l'Avinguda Reis Catòlics quedarà oberta al trànsit com a via d'accés i sortida. Este año hemos pasado los coches al polígono, entonces Reyes Católico se queda libre y será una zona de esponjamiento y para darle salida a todos los vehículos. 300 efectius vetllaran per la seguretat dels visitants durant el Dijous Bo i es reforçaran els accessos al recinte firal per controlar els punts més transitats, tot amb l'objectiu que Inca llueixi i mostri tot el seu esplendor comercial. I que aquesta setmana els inqueris i serinqueres mostram el millor de nosaltres mateixos. Per això estan les portes ben obertes de la ciutat d'Inca per totes aquelles persones que segur que seran moltíssimes que ens venguin a visitar. Comença el compte enrere per la Fira de les Fires.